De la primera part només es pot aprofitar aquesta errada clamorosa de la davantera de l'Escala i aquest xut sense perill del Bàscara. I és que feia temps que el públic escalenc no s'avorria tant amb l'equip de tercera regional. Els locals van trobar molt a faltar la presència d'en Pau Ribas en defensa i d'en Marc Tremoleda a l'atac. Al mig quedaven orfes Meli i Carles, que no rebien pilotes en condicions ni tampoc podien enviar-ne endavant amb opcions. La cosa es complicarà al proper partit, ja que, a més, segons ha sabut Canal 10, Carles va jugar l'últim partit amb l'Escala descontent en no saltar el primer equip. La segona part va ser més intensa quan a moviment al marcador. L'Escala s'avançava després d'una escapada de Mario que rematava a gol Quito. Sense temps a respirar començava una reacció contundent del Bàscara que aconseguia el gol de l'empat d'un fort xut des de fora de l'àrea. L'1-2 va ser prou bonic després de la deixada enrere d'esperó d'un davanter visitant que rematava a plaer el seu company. I del 2-3 el porter escalenc, poc encertat tot el partit i sempre molt avançat, li prenien la mesura i li feien un gol des de la llarga distància. L'Escala hagués pogut reduir distància si el fort xut de Carles no hagués trobat el pal pel mig. Va ser un miratge. Ràpidament arribaria al quart dels visitants. Després d'una falta que Meli feia arran d'àrea, la pilota entraria a la porteria local al costat del pal esquerre. D'aquí al final, un parell d'ocasions d'uns i altres, però el marcador no es va moure. Pel que fa al primer equip, jugava a Caldes i no podia aprofitar el gol de Gispert al minut 77, el 0-1. En els 13 minuts que quedaven de partit, el Caldes capgirava el marcador. Millors notícies arriben des del bàsquet amb una contundent victòria del primer equip que acabava els 40 minuts amb 20 punts d'avantatge sobre el Corazonistas, l'equip del Sagrat Cor de Barcelona. La victòria trenca amb una ratxa de derrotes de les últimes setmanes que l'havien portat a llocs perillosos de la classificació. Durant tot el maig els locals van anar per davant amb avantatges que sempre estaven entre els 5 i 8 punts. Al final la intensitat i l'encert dels locals posava un 92-72 que no demostra ben bé el que va passar a la pista, però que dona una mica d'aire de cares als propers enfrontaments. Podreu veure aquest partit íntegre a Canal 10 després de l'informatiu. Aquests són els resultats de la jornada. Comencem amb futbol. Primera regional, Caldes 2, l'Escala 1. Tercera regional, l'Escala 1, Bàscara 4. En veterans, Forallac 3, Sereny Sistemes, l'Escala 8. Juvenil A, Bisbalenc 5, l'Escala 3. Juvenil B, l'Escala 1, Portbou 6. En cadets, l'Escala 5, Cadaqués 3. Infantil, Penya Unionista de Figueres 0, l'Escala 4. A la Via A, Calonja 2, l'Escala 1. A la B, Joncària 2, l'Escala 2. Benjamí Preferent, l'Escala 12, Vilabertran 0. Benjamí Promoció Grup Vermell, Borrassà 5, l'Escala 0. Al Grup Blau, Vilamalla 2, l'Escala 2. I per Benjamí, Empúria Brava 1, l'Escala 3. Els resultats de bàsquet són els següents. Comencem pel sènior A, l'Escala 92, Corazonistas 72. Sènior B, Escolàpies 59, l'Escala 68. Sènior femení, l'Escala 53, Ripoll 42. Infantil, l'Escala 83, Banyoles 32. Preinfantil, l'Escala 65, Roses 28. Premini masculí A, Escolàpies 58, l'Escala 16. Premini masculí B, Adepaf 22, l'Escala 20. I acabarem amb resultats de tenis de taula. No jugava al Divisió d'Honor, sí al provincial i al segona provincial. Provincial, Campllong 4, Ser l'Escala 2 i segona provincial, Ser l'Escala 4, Vilablareix 3.